Voldria agrair als organitzadors haver-me convidat a aquesta conferència i sempre és un plaer i un honor poder venir a Barcelona. Avui volia parlar de la prostitució i la victimització des del que anomenem una perspectiva realista. La importància de la paraula perspectiva realista consisteix en que ens interessa la política, ens interessa pensar i possiblement també canviar les polítiques sobre la prostitució. If you look in Wikipedia, si fem un cop d'ull a la Wikipedia, la prostitució es defineix com un delicte sense víctimes de baix nivell. Aquesta definició de la prostitució prové d'un discurs dominant liberal i llibertari o món acadèmic que contempla la prostitució com una feina, com qualsevol altra feina, i les dones implicades a la prostitució ho fan per la seva pròpia voluntat o tria. Es suggereix que la prostitució només és un contracte entre una dona que voluntàriament ofereix els seus serveis a canvi de diners. Aquesta idea liberal de la prostitució ha estat intensament criticada per una acadèmica feminista que es diu, m'he oblidat del nom, Carol Pittman, una acadèmica australiana, i el que diu és que dedicar-te a la prostitució no és com qualsevol altre tipus de servei, sinó que el que fas a la prostitució és oferir el teu cos per un preu i per un període de temps específic, però això també té implicacions pel teu propi sentit de la identitat. I portar a terme relacions sexuals íntimes amb altres persones és un servei molt específic. Crec que un dels comentaris més punyents que mai hagi sentit d'una dona que portava a terme la feina de la prostitució al Regne Unit era que dedicar-se a la prostitució era com si paguessin aquesta dona per ser violada. Doncs dedicar-se a la prostitució era com si la paguessin per tal que la violessin. I per suposat hi ha moltes associacions entre la prostitució i la violació que es mantenen d'aquí una estona. Però el més important, en contrast amb aquesta idea liberal que les dones es dediquen a la prostitució lliurement i que en certa manera gaudeixen de la prostitució, és un mite. Això és el que anomenem el mite de la prostituta feliç. Aquestes persones, sospito que la seva relació amb les dones que es dediquen a la prostitució doncs ve de pel·lícules com Pretty Woman i Clute. I aquestes versions de la prostitució que tendeixen a donar un cert aire de glamour a la prostitució per a la gran majoria de dones que estan a la prostitució és una experiència molt perniciosa, molt negativa. De fet, per la majoria de dones que es dediquen a la prostitució és una de les formes d'activitat més victimitzades de qualsevol grup a la societat. Les dones que es dediquen a la prostitució són víctimes de violència, dels xulos, dels clients i de les seves parelles. I els estudis realitzats al Regne Unit mostren que una dona que es dedica a la prostitució té
una probabilitat de 20 a 40 vegades major de morir que una dona de la mateixa edat. Des de l'any 90, al Regne Unit, 70 dones han o han desaparegut després d'estar implicades en la prostitució. A més, fa molt temps es va suposar que aquesta violència contra les dones que estan a la prostitució es limitava principalment a les dones que treballaven al carrer. Però s'ha fet recerca més recent que mostra que les dones que treballen a locals, a bordells o a sales de massatge, com se'ls anomena, també experimenten alts nivells de violència i victimització. A més, sabem que un gran percentatge de dones que es dediquen a la prostitució són víctimes d'abusos infantils. Es calcula que un 60% de dones que treballen al carrer al Regne Unit són víctimes d'abusos infantils. Per suposat, hi ha moltes persones que han experimentat abusos infantils que no es converteixen en prostitutes. Però la important connexió entre la prostitució i els abusos infantils i la victimització és que aquelles persones que han estat víctimes d'abusos infantils experimenten una devaluació del seu sentit del cos, i moltes persones que també han estat víctimes d'aquests abusos s'escapen de casa i després es converteixen en víctimes de la prostitució quan s'escapen. A més, no sé quina és la situació a Espanya. Molts d'aquests nens o noies joves que han estat abusades acaben a càrrec de les autoritats locals. I sabem que hi ha una de cada quatre dones que són prostitutes al Regne Unit han estat sota cura de les autoritats locals. Per tant, aquestes persones ja estan estigmatitzades, estan marginalitzades, ja tenen molts tipus de problemes i victimitzacions abans, fins i tot, de dedicar-se a la prostitució. I, per suposat, també sabem que moltes dones que es dediquen a la prostitució tenen problemes de salut sexual i també problemes de salut mental. Un cop més, a molts països hi ha diferents tipus d'organitzacions de suport que proporcionen tractament per a la salut sexual de les dones que són prostitutes de forma habitual, però potser el que sigui més important és la quantitat de problemes de salut mental que tenen aquestes dones, sobretot depressió, trastorn d'estrès posttraumàtic i amb molta freqüència intensificació de toxicomania. Dones que vam entrevistar, doncs, vam veure que utilitzen moltes drogues i les utilitzen o prenen drogues per fer front a una situació molt difícil i que els esgota. Però si aquest fos l'únic problema, que ja és de per si és prou gran, a part d'això, el que hem après en un estudi de victimització ens indica que la victimització es concentra de forma social i geogràfica. Si ens fixem a la distribució de victimització a la societat, hi ha una xifra molt reduïda de persones que són responsables d'una gran quantitat de victimització. I un dels millors factors per predir si seràs una víctima en el futur és si has estat una víctima en el passat. El que és significatiu sobre diferents formes de victimització a la societat és que la distribució, en primer lloc, no és equitativa. Hi ha determinats grups i determinades persones que tenen nivells molt elevats de victimització i les dones que es dediquen a la prostitució es troben entre els grups amb els nivells més elevats. Però el que també hem vist és que hi ha algunes persones
que són les víctimes del mateix tipus de delicte de forma repetida. Així, per exemple, si ens fixem en la violència domèstica, sabem que moltes dones que són víctimes de la violència domèstica ho tornaran a ser en el temps, i això es podrà predir. I quan més vegades siguis victimitzat, més vegades és possible que ho tornis a ser fins que algú ho aturi. Però, a més, hi ha altres persones que tenen una àmplia gamma de victimització. No són només víctimes de violència domèstica, sinó de molts tipus de violència diferents. Són víctimes múltiples. Què caracteritza a les dones que es dediquen a la prostitució? Doncs que són víctimes repetides i que són víctimes múltiples. Això les fa úniques. Tenen una àmplia gamma de victimització i tenen formes més freqüents de victimització. Per tant, el que vam veure entre les dones que es dediquen a la prostitució és que són víctimes un i altre cop i són víctimes de molts tipus diferents de victimització durant el mateix període. I això favoreix la victimització. Si percebem la victimització, ja és prou dolent si ets una víctima d'un delicte, violència, etc., una vegada. I podem provar que és molt difícil de fer-hi front, que ens altera molt, que és molt depriment. Però si ets víctima de violència, de la manera en què les dones que es dediquen a la prostitució us pateixen de forma repetida, a més, juntament amb altres formes de victimització, doncs això també ho experimenten de forma habitual. I si tenim aquesta combinació de victimització amb una... veiem que la vida és dominada per victimització de diferents tipus. Les úniques bones notícies en aquest procés determinat són que, ja que sabem que la victimització és un fet repetit i que té una certa predictibilitat, ens permet tenir un cert marge d'intervenció. Hi ha un estrany debat a la criminologia. Bé, de fet, hi ha molts debats estranys, però aquest n'és un. I sosté que no hauríem de referir-nos a les dones que són prostitutes com a víctimes. De fet, no hauríem de referir-nos a les dones en general com a víctimes, perquè això les presenta com a un subjecte passiu i les essencialitza com a víctimes. El que hauríem de fer és parlar en termes de supervivents. Jo diria que aquesta no és la manera de pensar en aquests temes. El problema que té parlar sobre les dones que es dediquen a la prostitució com a supervivents nega les experiències de victimització. L'experiència de victimització i el seu reconeixement són crucials si volem fer front al problema de la victimització. Doncs és molt important, quan estudiem a les dones implicades en la prostitució i altres víctimes, comprendre la significació d'adoptar l'estat de víctima. S'ha d'adoptar un estat de víctima si vols adoptar una resposta activa a un problema específic. Si no adoptes l'estat de víctima, doncs essencialment pateixes en silenci. I sense la victimització no hi ha culpabilitat. Així sí, per exemple, quan jo era jove, fa molt temps, he d'afegir, la violència domèstica, doncs, no era un delicte. De fet, no era ni un problema, en cert sentit. I després, al Regne Unit, la gent va definir la violència domèstica com una interacció privada. Per tant, durant molts anys,
les dones van patir la violència domèstica en silenci, no podien denunciar-ho, no en podien parlar, i ningú n'estava interessat. Però hi va haver un moment en què les dones que patien violència domèstica van ser definides com a víctimes i llavors van poder actuar contra aquest delicte. Així que tenir o adoptar l'estat de víctima és molt, molt important. Hi ha dues altres aportacions criminològiques que són molt importants. Una d'un criminòleg noruec, Niels Christie, i ell ha escrit un article en què parla sobre la víctima ideal. I la importància d'aquest article és que ens assenyala que no totes les persones doncs es poden considerar de la mateixa manera que les víctimes. Socialment, per tenir o per ser una víctima, s'han de complir uns determinats atributs. Si vols ser una víctima, o si has de ser una víctima legítima, has de ser dèbil en relació amb el que comet l'acte o el delinqüent. Has de haver estat implicat en una activitat legítima, preferiblement el que perpetra el delicte no t'ha de conèixer, i finalment no has de tenir cap mena de culpa. Ja hem vist que aquests criteris doncs s'apliquen al debat entorn a la violació. Dones que no porten a terme cap activitat il·legítima, que no coneixen el perpetrador, que no tenen cap culpa, doncs es qualifiquen com a víctimes de la violació. I el mateix, per suposat, s'aplica a la prostitució, perquè la prostitució és una activitat criminal, perquè aquestes dones estan marginalitzades, estan estigmatitzades, perquè llavors consenteixen a vendre sexe amb molta freqüència. De tota manera, no es consideren com a víctimes legítimes. Així, quan van a la policia i diuen que els han violat, la policia diu: això és un risc laboral. I al mateix temps hi ha comentaris importants sobre criminòlegs pel que fa a la victimització, i això és el que va assenyalar un criminòleg, Richard Sparks. I el que diu ell, o el que li interessa, és el que anomena la propensió de les víctimes. Alguns de nosaltres és més probable, o alguns grups és més probable, que es converteixin en víctimes que d'altres. Què és el que fa que sigui més probable que ens convertim en víctimes que altres persones? En primer lloc, suggereix que té a veure amb la nostra exposició al risc. Si com a grup de persones ens exposem freqüentment al risc, és probable que siguem més victimitzats. Si tenim una alta visibilitat, estarem més victimitzats. Però probablement el que sigui més important, el factor més important per determinar la victimització, és la vulnerabilitat. Em van dir que hi va haver una conferència l'any passat sobre discapacitat i victimització. Això és molt interessant, que els discapacitats tinguin un nivell tan elevat de victimització i vulnerabilitat. És sorprenentment alt. Són les persones vulnerables les que tenen alts nivells de victimització. I la victimització, de fet, té a veure amb el poder. Si ens fixem o volem estudiar els processos de victimització en general, tenen a veure amb persones fortes, poderoses, que victimitzen les persones més vulnerables i dèbils. Són els marits que victimitzen a les esposes o els pares que victimitzen els fills. Aquestes formes de victimització no són un accident. Tenen a veure amb relacions de poder, tenen a veure amb vulnerabilitat.
Si volem veure les persones més vulnerables, les més victimitzades del món, a la societat, només ens hem de fixar en qui són els més vulnerables. I finalment, el que és molt important pel que fa a la victimització és un altre factor que va esmentar Sparks, que és la impunitat. Hi ha persones que victimitzen altres persones i pensen que no els hi passarà res, que se'n poden lliurar de qualsevol repercussió. Per què hi ha gent que assassina prostitutes? Per què hi ha gent que comet actes de violència contra elles? Ho fan perquè saben que aquest grup de persones, doncs no les, la policia no els prendrà seriosament. Per què victimitzen les persones nens? Perquè saben que no és probable que la policia tampoc se'ls prengui seriosament. Tenia una mica d'aigua, però em sembla que me l'han pres. El problema de venir a conferències sobre criminologia, que la gent et roba coses. Doncs, ara voldria entrar en un debat una mica teòric. Potser no sigui un debat que conegueu, però és quelcom que he intentat, en què he intentat pensar i reflexionar una mica. I realment aquí el que és la referència és la violació. El que és interessant de la violació és que si ens fixem en les situacions en què les dones diuen que han estat violades, no només té a veure amb la coacció, no només és el fet que el perpetrador hagi emprat la força, sinó que té a veure també amb el grau en què la dona, doncs, es considera que ha donat el seu consentiment. I la diferència entre si una activitat sexual és legítima o bé si és una activitat que és una violació, en gran mesura depèn de que la dona doni el seu consentiment. Per suposat, el que és interessant de la prostitució és que, donat que les dones es dediquen a la prostitució, doncs amb freqüència se suposa que realment han donat el seu consentiment, perquè han acceptat aquesta transacció per un intercanvi sexual rebent diners. Però quan comencem a analitzar la prostitució, aquestes idees de coacció i consentiment són més problemàtiques. Per tant, si, per exemple, comencem a fixar-nos en les dones que han estat víctimes del tràfic sexual, sabem que les dones que han estat víctimes de tràfic no han donat el seu consentiment. Les han forçat d'alguna manera o altra a prostituir-se. Així que el que sabem és que hi ha un percentatge de dones que es dediquen a la prostitució que no tenen o no han donat el seu consentiment de cap manera, i per tant, clarament, els homes que compren sexe de les dones que han estat víctimes de tràfic, de fet, estan portant a terme una violació. Això és un eslògan d'una campanya que es va fer al Regne Unit fa alguns anys, i l'eslògan és: entra sent un client i surts sent un violador. Per tant, sabem que hi ha un percentatge significatiu de casos en què les dones han estat víctimes de tràfic. En què, de fet, les persones que compren aquest sexe, els clients, estan portant a terme certa forma de violació. També sabem que al Regne Unit i probablement a Espanya, moltes de les dones que es dediquen a la prostitució tenen menys de 18 anys.
legalment encara són nenes, i això també és violació. Perquè, com a nenes, no són legalment aptes per donar el seu consentiment. Per tant, han estat violades. Jo sento parlar en debats sobre noies de 15, 16 anys, com si ja haguessin donat el seu consentiment. Legalment no ho han fet, perquè les estan violant. De fet, és una, així, aquest és un altre grup de persones que no donen el seu consentiment. Un cop més, si ens fixem en el Regne Unit, el 90% de dones que treballen al carrer al Regne Unit utilitzen drogues per via intravenosa. Drogadictes problemàtiques. La majoria d'aquestes dones no sap ni quina hora del dia és. La majoria d'aquestes dones no controla la seva vida i simplement van d'una dosi a una altra. Les seves vides tenen a veure amb prendre drogues, el sexe, vendre sexe, és quelcom que fan per poder comprar les drogues. I és difícil utilitzar la paraula consentiment per a la majoria d'aquestes dones, perquè, de fet, la majoria de vegades no tenen massa idea del que passa. És a dir, no es permetria que aquestes dones consentissin a casar-se o comprar una casa, perquè pensaries que aquestes persones no són capaces de fer-ho. Però, en certa manera, suposem que donen el seu consentiment per vendre sexe. Però no se'ls permetria donar el seu consentiment per fer qualsevol cosa que tingués una implicació legal o qualsevol tipus de significació social. Però, d'alguna manera, suposem que estan en una posició de donar el seu consentiment per vendre sexe. A més, també sabem que hi ha moltes dones implicades a la prostitució que tenen alguna forma de malaltia mental. A moltes àrees de la llei i de les societats es considera que una persona està malalta o una persona que es considera que té una malaltia mental, doncs no es considera que estigui en una posició de donar consentiment d'una manera oberta i lliure. I un cop més, ignorem el fet que moltes d'aquestes dones tenen una malaltia mental. I suposem que poden donar el seu consentiment lliurement. I probablement el que és més important és que la majoria de les dones que he entrevistat i que es dediquen a la prostitució, en algun moment de les seves vides, han estat sotmeses a algunes formes de coacció, intimidació o pressió per tal de dedicar-se a la prostitució. Per tant, ja sigui pels xulos o per les persones que les manipulen, algú les coacciona o les pressiona perquè es dediquin a la prostitució d'una manera o altra i les mantenen allí. Per tant, hi ha moltes dones que treballen en la prostitució, a part de les víctimes del tràfic, de les addictes a les drogues, de les que estan malaltes mentalment, ho fan, es dediquen a la prostitució perquè hi ha algú al darrere que les amenaça i els diu que si no es dediquen a la prostitució, doncs patiran d'alguna manera. I, a més, les coaccionen i no donen el seu consentiment lliurement. Per tant, què és el fonamental aquest procés? Doncs el fonamental és que un gran percentatge de dones que es dediquen a la prostitució no donen el seu consentiment lliurement en el sentit formal de la paraula. La majoria estan sotmeses a algun tipus de coacció i en aquests termes veiem que la prostitució està molt més a prop de la violació del que pensaríem normalment. Que, essencialment, aquí tenim un grup
que està molt victimitzat de moltes maneres, que està sotmès a victimització múltiple i repetida, i aquesta victimització continua durant les seves vides en diverses formes. Però el que vull explicar i el que també sobre allò sobre el que també vull reflexionar és aquest tema del paper de la coacció i el consentiment a la prostitució. És sorprenent veure quanta gent ho ignora. Per aquells de vosaltres que sigueu professionals i treballadors socials que treballeu amb dones que són prostitutes, doncs sabreu que darrere de moltes d'aquestes dones hi ha homes que les coaccionen, la majoria de vegades. Però això més o menys ho ignorem, com si fos algun tipus de relació privada que la dona té amb la parella o el xulo. Però el que vol dir és que la seva implicació amb la prostitució no és una activitat que hagin triat lliurement, sinó que és un resultat de cert grau de coacció i falta de consentiment, i en termes legals, això vol dir que estàs molt a prop d'allò que legalment anomenaríem violació. Així, què podem fer? I aquesta és la part realista de la ponència. Primer, què hem de fer és comprendre que aquestes dones són més víctimes que delinqüents. Per tant, en aquells països en què les dones que són prostitutes es criminalitzen, doncs és necessari descriminalitzar-les. I un dels motius pels quals ho hem de fer és perquè si les criminalitzem, incrementem la seva vulnerabilitat perquè entren en una àrea de semi-il·legalitat en què fàcilment es converteixen en víctimes amb molt poques possibilitats que la policia faci cas a les seves queixes. Per tant, descriminalitzar les dones que es dediquen a la prostitució és un primer pas important per comprendre l'estat de víctima i provar de permetre que tinguin una posició menys vulnerable i menys marginal al món. I això és molt important. Hi ha hagut diversos projectes al Regne Unit que intenten identificar a les dones joves sota risc, perquè són dones que amb freqüència s'escapen de casa, noies que s'escapen de casa, noies que estan sota cura de les autoritats locals. Els americans parlen d'aquestes noies com a throwaways o runaways, noies que fugen o noies perdudes, però són noies molt vulnerables, i si hi ha serveis que redueixin la seva vulnerabilitat, això serà molt important, perquè al final acaben a la prostitució, ja que no tenen on viure, no tenen cap mena de casa, i al final han d'entrar a la prostitució. Però el que és força important, no sé si seria interessant determinar-ho, és què passa amb els països del nord d'Europa ara mateix. Perquè hi ha un canvi cap a la responsabilització de la demanda. L'atenció ha passat de veure les dones com a criminals a veure els clients, els homes, com a delinqüents. I degut en part a l'interès per al tràfic sexual, hi ha línies d'atenció a diferents països en què els homes que van a bordells i sospiten que s'ha traficat amb dones, doncs poden trucar a un telèfon i denunciar aquests bordells i dir que tenen dones que han estat víctimes de tràfic, que treballen allí. Això ha passat al Regne Unit, ha passat a Holanda. I
el que cada cop té més influència també és el model suec. El model suec il·legalitza la compra de sexe. És a dir, és il·legal comprar sexe. Aquest model al nord d'Europa doncs cada cop està més en aplicat. A França també, en certa mesura al Regne Unit, als Països Baixos, i la major part d'Escandinàvia ha adoptat un model que essencialment se centra en els homes, en els clients, i a Suècia, on tenen aquest control de la compra de sexe, ha passat que la indústria del sexe s'ha reduït. I s'han fet enquestes entre la població general i es veu que ara cada cop hi ha més gent que creu que comprar sexe és una activitat il·legítima. Que no s'hauria de permetre comprar sexe d'aquesta manera. Per tant, centrar-se en la qüestió de la demanda i allunyar-se d'aquesta idea que els homes necessiten sexe, o no, si no tenen sexe durant cert temps explotaran una cosa així, o s'encendran, o es tornaran bojos. El que hem vist a la recerca sobre homes al Regne Unit és que més del 70% dels homes que compren sexe al país estan casats o tenen parelles permanents. Aquesta no és una activitat que portin a terme en la majoria de casos homes solters, frustrats, sinó que són homes que tenen parella, que bàsicament busquen entreteniment o alguna diversió o distracció o el que sigui. Jo els diria que potser es dediquin a llegir o veure la tele. En els dos darrers anys he participat en un projecte per ajudar les dones a sortir de la prostitució. I crec que aquesta és una manera important d'avançar, perquè el que hem vist a la recerca és que hi ha un gran percentatge de dones que es dediquen a la prostitució que voldrien sortir-ne si en tinguessin l'oportunitat. En alguns casos, el 90% de les dones entrevistades han dit que si poguessin deixar la prostitució ho farien. Per tant, hem portat a terme un projecte en els dos darrers anys per analitzar com en surten les dones, quins són els processos pels quals abandonen la prostitució, i el que és destacable, que crec que és molt tranquil·litzador, és que encara que aquestes dones porten la prostitució alguns anys i en molts casos han patit molts traumes, molt estrès, violència, moltes d'elles són molt resistents, són fortes, són capaces i poden prendre decisions a la seva vida i volen sortir de la prostitució. Per tant, hem de pensar en programes que puguem implementar que ajudin aquestes dones a sortir de la prostitució. I això es podria fer de forma molt eficaç. I això, per suposat, és la millor manera de reduir la victimització, perquè, clarament, mentre aquestes dones es dediquin a la prostitució, seguiran sent víctimes de violència, tindran problemes de salut sexual, d'abusos, totes aquestes coses seran certes. L'única manera en què certament reduirem aquests problemes de victimització serà si poden continuar amb la seva vida i en poden sortir. I també diria que
Als Països Baixos es va aprovar una política fa alguns anys que il·legalitzava que qualsevol dona de menys de 21 anys es dediqués a la prostitució. Això és molt important perquè sabem que hi ha moltes dones que es dediquen a la prostitució que ho fan quan són molt joves, quan són molt vulnerables. En oposició a aquells liberals que pensen que les dones ho fan de pròpia voluntat, que és una opció lliure, la realitat és que les dones de 25 anys no s'aixequen al matí i diuen potser treballaré d'advocada o em dedicaré a la prostitució, o seré neurocirurgiana o seré prostituta. No són les tries que fan aquestes dones. La majoria es dedica a la prostitució quan és jove, la majoria són víctimes de coacció o les empenyen a prostituir-se, i definint un límit d'edat de 21 anys, com han fet els Països Baixos, vol dir que la capacitat d'algunes persones d'empènyer a les noies a la prostitució quan són joves és més limitada. Però, com sempre, el principal problema sobre la prostitució és el problema de l'explotació. La majoria de dones que es dediquen a la prostitució, sobretot les que estan al carrer, no tenen diners. La majoria de prostitutes al Regne Unit que treballa al carrer no tenen casa. La majoria són drogadictes. La majoria són víctimes de coacció, explotació o amenaces per part d'altres persones. El que hem de fer és incrementar les sancions contra aquestes persones que exploten a les prostitutes, i ho hem d'aplicar d'una manera seriosa i consistent. Al mateix temps, també hi ha molta legislació, diferents països, que ja està disponible per tractar aquest problema, i ens hem d'assegurar que això s'apliqui de forma adequada. Per tant, en conclusió, hi ha coses que es poden fer per tal de reduir la victimització, el dolor, el patiment, els abusos que experimenten moltes d'aquestes dones diàriament, i la nostra tasca no és només ajudar-les a continuar la prostitució, la nostra tasca no és només ajudar en la minimització. No estem en la tasca o el negoci de proporcionar ajut i suport a curt termini que els permeti continuar la prostitució. Això no els beneficia de cap manera significativa, sinó que els hem d'ajudar a sortir-ne, si és possible. Certament hem de resolucionar els problemes de coacció i també solucionar els problemes de demanda. Hem d'anar més enllà d'una estratègia de minimització i hem de desenvolupar una estratègia més general que tingui en compte els diferents aspectes d'aquest problema específic. Moltes gràcies. Per la seva ponència, i ara el públic pot formular preguntes. La conferència del doctor Matthews. També hi ha gent que està seguint l'acte a través d'internet i que també ens poden fer arribar preguntes si ho desitgen. Per tant, doncs, aquí hi ha, no? Hi ha un micròfon disponible per si algú vol començar a fer algunes preguntes. Sí, bé, començaré jo doncs a fer una pregunta. Suposo que hi ha traducció simultània també. No, but you have no, I will ask you in English and then I translate it. Preguntaré en anglès i després ho traduiré.
aquí hi ha algunes dades, o ha presentat algunes dades sobre la victimització contra o la victimització de les dones que es dediquen a la prostitució. La pregunta seria: hi ha alguna diferència internacional o transnacional? Té informació que ens pugui proporcionar sobre aquest tema? Òbviament, la situació varia. Si disculpen, però no està utilitzant el micròfon. Bé, doncs hi ha diferents situacions al nord d'Europa, al sud d'Europa, i jo puc dir que de les enquestes que s'han fet, per exemple, pel que fa al nivell de demanda, Espanya té un dels majors nivells de demanda de tota Europa. El que són males notícies, en certa manera, però, òbviament, les polítiques canvien en diferents països, les actituds canvien també, la cultura és diferent, però en essència el problema és molt generalitzat i no tinc cap dubte que les dones que es dediquen a la prostitució a Espanya doncs pateixen el mateix tipus de problemes que les dones del Regne Unit, Holanda, Escandinàvia, encara que potser les formes siguin una mica diferents, però els problemes crec que al cap i a la fi són els mateixos. Another question, please. Una altra pregunta. Per què hi ha moltes organitzacions de dones que es dediquen a la prostitució? Argumenten que estan a favor de lleis que facilitin portar a terme aquest treball sexual. Per exemple, a Alemanya s'ha aprovat una llei que regula la prostitució. Hi ha moltes organitzacions que diuen que està bé, que ara les condicions laborals són millors. És l'oposat a allò que passa a Suècia, en què una part important de dones implicades en la prostitució diuen que les seves condicions laborals ara són pitjors del que eren abans. Abans d'aquesta llei que aboleix la prostitució. Per què aquestes dones diuen això? Bé, per aquells que no estigueu familiaritzats amb aquest tema, hi ha una gran bretxa en aquest debat entre els llibertaris liberals, per una banda, que argumenten que la prostitució és una ocupació lliurement triada i diuen que aquestes dones en gaudeixen, i és una feina com qualsevol altra. I llavors hi ha persones com jo mateix que són definits com abolicionistes, però no som això, que pensen que la prostitució, com s'ha dit, és una activitat plena de patiment, abús, explotació, victimització i totes aquestes coses. En certa manera, doncs, has d'arribar a una conclusió en aquest debat. És un debat força clar. I dintre el que passa és que els liberals volen provar de presentar la prostitució en una forma sanitizada o de la forma més neta possible, i tenen una imatge romàntica d'aquesta activitat. La clau en aquest debat és que
mentre que els liberals utilitzen el terme treball sexual, nosaltres, els abolicionistes, utilitzem el terme prostitució. Aquesta distinció és important. I per què utilitzen els liberals el terme treball sexual? Perquè el treball sexual és un eufemisme. És una manera de sanitzar aquest tema i utilitzem eufemismes quan realment no volem entrar en les parts més desagradables d'un procés específic. Per tant, utilitzem eufemismes, per exemple, per parlar de quan la gent mor, perquè no volem parlar de la mort. I utilitzem altres paraules com traspassar, per exemple. Així que la clau d'aquest debat sempre és que quan sentim la paraula treballador o treball sexual, hem de pensar en els liberals, en aquesta sanitització, i hem de pensar en persones que realment no volen tractar aquestes parts tan fosques i difícils del procés, sinó que realment només volen parlar amb aquests termes eufemístics, perquè el treball sexual s'inclouen coses com el lap dancing, o els striptease, el sexe telefònic, totes aquestes coses estan a 1000 quilòmetres de la prostitució. Totes les dones d'aquest públic saben que hi ha una diferència qualitativa entre els striptease i tenir sexe íntim que impliqui penetració. Si pensem que és el mateix, llavors tenim una perspectiva molt estranya del món i de les relacions sexuals. Així que, bàsicament, hem de parlar de la prostitució i hem de deixar clar de què parlem i què estem tractant. I no volem utilitzar eufemismes com treball sexual. I una altra cosa que volia dir, i estic content que ningú no ho hagi dit, però cada vegada que faig una ponència, un dels comentaris que sempre surt d'algú del públic és que sí, però la prostitució és la professió més antiga. Aquest és un comentari que fa la gent quan no poden pensar en res seriós o interessant a dir sobre la prostitució, o quan realment el que volen fer és racionalitzar la prostitució. Si imaginem que estigués parlant de violència i algú del públic digués: bé, no podem solucionar-ho perquè la violència sempre ha estat amb nosaltres, ens riuríem. Doncs, però de vegades hi ha gent que quan es fa aquest comentari sobre la prostitució pensen que és molt intel·ligent, però de fet és molt estúpid. Crec que hi havia algú que volia preguntar. Primer de tot, felicitar-lo per la seva excel·lent exposició. Soc Cecília Bosch, de la Fundació Escó, que estem al barri del Raval de Barcelona, i fa 30 anys que estem en el sector. Perdó, perdó. Podria haver-hi auriculars pel ponent? Sí. Yeah, they bring to you the... Oh, okay. Okay. Because you can... Espera, espera. Sí, un moment. Així, mentrestant, el públic pot pensar altres preguntes, perquè tenim encara una mica de temps, i així, si ell té auriculars, pot seguir les preguntes bé. There's a very famous film called Lost in Translation. Hi ha una pel·lícula que es diu Lost in Translation, que és perduta la traducció, que s'aplicaria en aquest cas. Dir-li, perquè m'ha agradat molt la distinció entre la víctima i sobrevivent, perquè a mesura que identifiquem les coses ben identificades podem donar sortida. Volia parlar molt brevíssimament de dues coses.
Vostè ens parlava del tema de considerar laboral, deia que estava en contra, igual que jo. És un debat obert de que les persones, algunes, amb bona fe, demanen que es doni un marc legal a la prostitució. Jo en soc contrària, no se'ns hagués acudit mai de la vida.